Hola, hola, Animals per descobrir i protegir és un llibre ple de meravelloses il·lustracions amb el que els més petits aprendran més de 90 animals diferents. Un llibre per gaudir de la fauna i descobrir la immensitat d'espècies animals que habiten la Terra. Alhora que meravella els petits amb els seus dibuixos, els anima a ser actius en la conservació de les espècies.